Les sales d'estudi de la Biblioteca Roca Humbert de Granollers amplien el seu horari coincidint amb l'època d'exàmens. Des d'aquest dimecres i fins al 4 de febrer restaran obertes fins a les 12 de la nit i durant el cap de setmana fins les 10 del vespre, un servei que únicament restarà tancat als festius nadalencs i les tardes de les vigílies de Nadal, Any Nou i Reis. És un servei que sempre ha tingut molt bona acollida, no només ve gent de Granollers sinó de tota la comarca, i fins i tot hem hagut d'obrir puntualment en caps de setmana, tenim detectats caps de setmana amb més afluència on obrim tota la biblioteca per donar cabuda a tota la gent que ve. Aquesta iniciativa, que ja fa 10 anys que es du a terme a la ciutat, té molt bona acollida per part dels usuaris, que valoren més que positivament aquesta ampliació horària. Està molt bé perquè jo, per exemple, com que haig d'anar a Girona cada dia, no puc arribar al migdia i arribo a la tarda. I llavors a vegades et queda molt just estudiar potser una hora aquí a la biblioteca i si allarguen l'horari tens moltes més, molt més rato per aprofitar la tarda. Home, la veritat és que va molt bé que més hores i fins més tard, i que així és més fàcil compaginar amb els horaris de la universitat, perquè no sempre acabem a la mateixa hora, no sempre potser a les 7 estàs aquí, llavors que s'allargui potser fins a les 12, és una cosa que jo crec que ens va molt bé en època d'exàmens i de treballs, perquè pots compaginar-te tots els horaris, inclús si tens que fer algun extraescolar o alguna recuperació, o anar al gimnàs, coses així més de social, doncs va millor part per organitzar-ho tot. A la xarxa de sales d'estudi disponibles durant aquest període també s'hi sumen les sales del Gra, obertes de dilluns a divendres de 9 a 2 i de 4 a 8, i les sales de lectura dels centres cívics Can Bassa i Can Gili, obertes entre setmana de 5 a 8 del vespre.